Apunta't a la Garantia Juvenil. Hi pots accedir si ets jove d'entre 16 i 24 anys i... fa 3 mesos que has acabat els estudis, durant aquest temps no has rebut més de 40 hores de formació i fa un mes que estàs a l'atur. Acosta't a una oficina de treball del SOC o una oficina jove i t'ajudarem perquè accedeixis als serveis que contempla la Garantia Juvenil. Si tens DNI electrònic o certificat digital, també pots inscriure't tu mateix des de casa. Un cop dintre de la Garantia Juvenil, un tècnic del SOC et contactarà i t'assessorarà per trobar, abans de 4 mesos, la solució que millor s'adapti a tu. Una oferta de feina. Una oferta formativa adaptada a les teves necessitats. Un període de pràctiques per ampliar la teva experiència. O l'acompanyament per desenvolupar la teva idea de negoci. Trobaràs més informació a les oficines de treball del SOC, les oficines joves o al web garantiajuvenil.gencat.cat. Apunta't. Apunta't. Apunta't a la Garantia Juvenil.